Ausolan. Més de 40 anys gestionant serveis de neteja integral. Els nostres principis i valors més importants són donar servei de qualitat a mida de les necessitats del client. Persones preparades i compromeses. Aplicació de nous sistemes de neteja. Gestió i millora contínua. Fem la nostra labor amb eficàcia. I ho fem integrant-nos en cada realitat que se'ns confia. Empreses, centres educatius, centres sanitaris, residències, centres comercials, museus, fundacions, institucions públiques, entitats bancàries. A Ausolan comptem amb una òptima organització. Persones constructives i disposades a assolir els objectius previstos. Ausolan dona una resposta integral al client a través d'un pla de neteja en l'àmbit de la neteja industrial i comercial. Treballant per saber que podem millorar i millorar-ho. Respectant el medi ambient al gestionar d'una manera conscient totes les nostres accions, sota la certificació ISO 14001. I sent la primera empresa del sector en aconseguir a Espanya la Q de plata a l'excel·lència en la gestió. També hem aconseguit el certificat ISO 9001. D'aquesta manera, demostrem la nostra autoexigència per fer la feina ben feta. Ausolan, serveis integrals de neteja. Evolucionem amb tu, a través de la gestió del servei.